Obrim de nou la nostra finestreta de prop de tu, la finestreta a la visibilitat, i el fem per acompanyar a la Junta contra el Càncer de Picassent, que este cap de setmana celebra una nova edició de la seva Fira Gastronòmica i Esmorzar Solidària. Anem a conèixer tots els detalls de com serà esta Fira Gastronòmica de la mà de la seva presidenta de Primi Tarazona. Primi, bon dia, benvinguda. Hola, bon dia. Gràcies per convidar-nos. A tu per acompanyar-nos, clar que sí. I és que este pròxim cap de setmana estem de festa en Picassent, de festa solidària. Sí, anem a celebrar la Fira Gastronòmica, que és la sèptima sessió, i després de 2 anys de descans pel coronavirus. Com tot, i tornem. Ja portem les 22 persones que formen la junta directiva del càncer, de l'associació del càncer, portem ja tot un mes organitzant. I ara ja ultimant. Perquè porta treball. Porta molt de treball i molta organització. Molt de treball eixe dia, i molta organització. Consisteix en que a les 9 del matí ja estarem oferint xocolata amb bunyols, allà a les 9 i mitja de 10. El millor i calentet, i acabes de fer els bunyols. I allà a les 9 i mitja de 10, quan la gent vulgui començar a fer un esmorzar un poc més fort, hi ha torrar en directe, barbacoa en directe, i hi haurà esmorzars de tot tipus, d'adobat, de pizzas, cada un podrà esmorzar el que vulgui. La torrar, el mateix, les botifarres, cansalar, hamburgueses, cadascú podrà esmorzar el que vulgui. I més tard, allà cap a les 12, hi ha es porten les paelles, els fideuàes, els arròs al forn, tenim de tot, pollastres rostits, macarrons, manetes, cordera en allioli, vull dir que de tot, i macarrons per als xiquets, per si de cas, i que tenim molta variació i moltes tartes de postre, de dolços, tartes, carabassa torrada, flans, vull dir que tenim molt que oferir a la gent que vulgui a ser solidària i a passar un diumenge per un acte que és a benefici del càncer, per a la investigació i la prevenció. I volia donar-li gràcies, clar, perquè les paelles i tot allò que oferim aquest dia ens ho regalen persones anònimes, restaurants, forns, i cafeteries, polleries, de tot. Sí, també pastisseries, vull dir, tots aquests establiments del Picassent, tots, no puc excluir a ningú, carnisseries, és que és tots, tots els arreglos per a fer les fideuà i les paelles, i també col·laboren els casals fallers. Els casals fallers, de vegades, i les cofradies que hi ha en Picassent, tant les dues que hi ha, la de la Milagrosa i la de la Vallivana, ells també col·laboren. I els fallers, en especial, se brinden a fer-nos aquestes paelles que estaran també acabadetes de fer, perquè ells fan l'esforç d'obrir el casals i col·laborar, i de cuinar-los. Jo animo a la gent a que vinga, esperem que vinguem, perquè jo crec que entre tots podem aportar un poquet. Tu vas, t'emportes un bon esmorzar, un bon dinar. I al mateix temps col·laborem en la investigació i en la prevenció contra el càncer, que fa molta falta. És el més important. És el més important. Doncs Primi, anem a recordar horaris, ubicacions, forma d'agafar el tíquet, si se va en tíquet, com serà aquesta venda d'esmorzars, dinars? L'acte, la Fira Gastronòmica, serà en el pati de l'escola Sant Cristóbal Màrtir. A partir de les 9 del matí estarem allí a la disposició de tot el món que vulgui vindre a comprar, a estar allí a disfrutar del sol que farà aquest dia. Segur que sí. Podrà sentar-se allí a esmorzar, a prendre's el xocolata i a tot allò que vulgui disfrutar. I la manera de com s'organitza és compren un tiquet on s'especifica el valor i el preu del que van a comprar, i després passar per tota l'exposició que tindrem,
De la torrà, del xocolat, dels bunyols, dels dolços. I a partir de les 12 és quan es començarà a vendre el dinar, perquè és hora ja a partir de les 12 de dinar. I nada, que esperem que s'anime tot el món a participar, en vindre i col·laborar un poquet i al mateix temps dinen, esmorzen. Correcte. I a més, és ben tradicional i artesà. Sí. Sí, tot. Que és el que més m'ho serà menjars casolans. Correcte. Que, i a més, feix del dia. Del moment. Del dia. Per un moment. Sí. Pues Primi, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos en Pro de Tu, per contar-nos com serà esta fira gastronòmica de Picassent este pròxim cap de setmana. Pues desitgem que s'acabe tot, que no quede ni un granet d'arròs, que tot el món se porte tot el dinar, perquè és molt important, deixaria ben bé. Quina va ser l'última recaudació sí, de tot? Fa 2 anys vam recaptar 5.000 euros. Està pues, bé, molt bé. Anem a per més. Espere enguany que sigui igual. Sí. O més. O més. Sí. Gràcies, Primi. Són preus, són donatius. Donatius, no es poden dir donatius. Entonces són donatius també popular. Perquè correcte. El que volem és que tot el món pugui accedir a poder posar el seu granet d'arena i col·laborar. Perfecte. I el que vulgui aportar més està pues benvingut. Benvingut, clar que sí. Primi, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos en Pro de Tu. Gràcies a vosaltres i fer la publicitat. Clar que sí. Este pròxim cap de setmana, Fira Gastronòmica, diumenge, veritat, diumenge 10 d'abril, a Picassent, no se pot perdre perquè, a més, és solidària i molt necessària. Nosaltres anem a publicitat i tornem de seguida.